El projecte de la biblioteca s'ha pogut dur a terme gràcies a una col·laboració que tenim amb la Biblioteca de la Fraternitat de la Barceloneta, en la qual la unitat de neonatologia s'ha fet sòcia i ens han fet un carnet de socis i un préstec de llibres. Ens han deixat llibres en català, castellà, anglès, francès i urdu y también se han regalado uns quants. Tenía 8 años cuando vivía la aventura que estoy a punto de narrar. Por supuesto, ya entonces me llamaba Hyokomo, como ahora, pero solo en la escuela. Doncs és molt important, sobretot en els nadons de baix pes i en els prematurs, perquè estimules el seu neurodesenvolupament, perquè estan acostumats a sentir sobretot la veu de la mare i del pare durant tot l'embaràs i llavors afavoreixes el seu neurodesenvolupament, afavoreixes que són nens que tenen més risc de tenir complicacions o un llenguatge més pobre i així també si escolten un llenguatge més ric per part de la família també els pot ajudar molt i també ajuda sobretot a afavorir el vincle amb el pare i la mare. És un moment que esteu els tres o que esteu pare-mare o la mare o el pare i afavoreixes el vincle amb la veu de la persona que sempre està amb tu.